Salvete collegae! L'associació Ludere et Discere us convida a gaudir dels Ludi Saguntini 2021, en concret, dels Ludi Cerealium en la seva edició virtual. Us presentem uns Ludi diferents per a un moment molt especial i històric que estem vivint. Durant la setmana del 19 al 23 d'abril celebrarem els Ludi Cerealium i ens encantaria que ens acompanyareu des dels vostres centres educatius. El primer dia dels Ludi, en concret el 19 d'abril, els romans festejaven l'Esquerealia. Així doncs, aquesta celebració serà l'eix central de la nostra setmana festiva. Perquè pugueu compartir amb nosaltres aquest esdeveniment, cada dia publicarem en la nostra pàgina web culturaclàssica.net i en les xarxes socials unes activitats oficinae sobre la festa de Ceres i la seva vinculació amb els tallers i Espatia que realitzem des de fa molts anys. Cada oficina constarà d'una explicació visual d'un aspecte concret d'uns exercicis per a mòbil, tablet o ordenador i una activitat manipulativa per a treballar-la amb el vostre alumnat a l'aula. Activitats dels Ludi virtuals. Lunae dies, el dia de la lluna. El dilluns, de la mà de l'Oficina Tempore Capto, coneixerem en què consistia la festa de l'Esquerealia, les ofrenes a la deessa, banquets entre patricis i plebeus i els jocs en el circ. A més, gràcies a l'oficina de la plaça dels Déus, podreu endinsar-vos en les curioses històries mitològiques que ens han llegat els autors clàssics sobre la deessa Demeter, coneguda com Ceres per als romans. Martis dies, el dia de Mart. El dimarts ens endinsarem en el món dels mosaics romans amb l'oficina Tesselae, en la qual aprendrem com es feia un mosaic i les seues diferents representacions de la deessa en l'antiguitat. A més, completarem el nostre aprenentatge en l'oficina Keramique, veient com es feien i decoraven les peces de ceràmica grega antiga amb figures negres i roges que representen episodis de la vida de Ceres. Mercuri i dies, dia de Mercuri. A meitat de setmana començarem a preparar-nos per a la festivitat en l'oficina Indumenta, on veurem com es vestien els participants en la festa de l'Esquerealia i aprendrem a preparar el nostre vestuari festiu. Completarem la nostra indumentària treballant de la mà de l'oficina Ornamenta quin tipus de joies portava la divinitat en les seues iconografies, depenent de la seva procedència grega o romana. Jovis dies, dia de Júpiter. El dijous parlarem en la nostra oficina culinària de l'elaboració dels pans en el món romà, partint de la idea que la deessa Ceres és la que va ensenyar el conreu dels cereals. Coneixerem també en l'oficina militària la importància dels cereals en l'alimentació dels legionaris romans, quins utensilis utilitzaven per al seu transport i cuinat. Veneris dies, dia de Venus. Com a clausura dels Ludi Saguntini 2021 i tancament de la setmana dels Ludi Cerealium virtuals, aprendrem de la mà de l'oficina Terpsícore una dansa a la deessa Ceres i li la dedicarem a la divinitat. A més, en l'oficina Nummaria coneixerem les monedes commemoratives dedicades a Ceres i a la seva festivitat, al repartiment de blat o anona. Tancarem la nostra setmana en honor a Ceres amb una invocació a la divinitat oferida per l'oficina Teatròpolis, amb el desig de retornar el somriure a la deessa i que la natura torni a ser meravellosa, com ens van ensenyar els clàssics. Confiem que aquesta proposta siga del vostre interès i que puguem mantindre els Ludi vius malgrat la situació sanitària en la qual estem immersos. Us esperem virtualment. Gratias plurimas, curate ut valeatis.